si aquest dia, del 20 de juny, per tots nosaltres és un dia, no hi ha cap discussió possible i els inglesos ja són d'acord de poder venir a fer un match, un partit o dos partits més cada any aquí a Barcelona. Estem a casa nostra i tenim un camp molt bonic, el camp de Lluís Companys, és un camp molt fabulós i ja sé que als inglesos els agrada molt també Barcelona, venir aquí a Barcelona, no hi ha cap problema si tothom ens dona la mà, si aquest dia, com dic, si aquest dia és un gran èxit, aquest dia ja tornarem a venir a Barcelona i pot haver també, cal saber que hi ha la Copa de aquesta final que hem jugat a Wembley fa 2 anys, doncs aquesta competició és molt famosa, perquè pas un dia fer una mitja final, un quart final, una mitja final aquí a Barcelona de la Copa, per nosaltres seria molt possible. És a dir, i cal saber també que aquesta competició de Superliga és la sola competició al món d'aquest esport que es fa un Magic Weekend, és a dir, que aquest Magic Weekend, que justament es joga aquest cap de setmana, és a dir, que tots els partits, són 14 clubs de la Lliga, doncs els 14 clubs estaran aquest cap de setmana a Edimburg, en l'estadi de Murrayfield, i doncs hi haurà 3 partits el dissabte i 4 partits el diumenge. És a dir, que durant 2 dies, dissabte i diumenge, es jugarà 7 partits. I això vol dir que tots els socis d'aquests 14 clubs estaran a Edimburg pendent 3, 4, 5 dies. És una festa molt important. Hem fet això pendent 3 anys a Cardiff, a l'estadi de Cardiff, al Pays de Galles. Ara es fa pendent 2 anys segur, bé o 3 a Edimburg. Ja hem discutit, ja n'hem parlat una mica amb l'Ajuntament. Cal saber que el gran director, el gran president de la Rugby Liga li agrada molt aquest projecte, veieu, d'un dia fer un Magic Weekend perquè passa a Barcelona, i el senyor Richard Lewis està aquí el 20 de juny. Richard Lewis amb tot el seu comitè directiu, el staff directiu, estaran aquí a Barcelona per veure una mica com se passa aquí a Barcelona i tot això pot donar idees.